Uns 150 litres d'aigua per segon és el que subministren els 3 pous recuperats a Martorell i que aquesta tarda ha visitat el conseller de Medi Ambient. Van entrar en funcionament el mes d'abril i l'aigua es tracta a la planta d'Aigües Ter Llobregat, a Abrera. Les obres d'emergència, l'estalvi i les últimes pluges permeten endarrerir l'entrada en situació d'emergència fins al juny. A més, dimarts arribarà al Port de Barcelona el primer vaixell amb aigua potable provinent de Tarragona. Els dies 15 i 19 n'arribaran més a Marsella. A la vista de tot això i de les previsions de pluja, membres de la Mesa Nacional per la Sequera han demanat posposar la construcció de la canonada que ha de connectar Tarragona i Olèrdola, una opció descartada pel conseller. Tant la moratòria com les alternatives es van posar a la mesa, a la taula de la sequera, l'últim dia, i a més ens va dir que no. Si plou i les perspectives meteorològiques són de que potser plourà i són plens embassaments, què farem amb aquest tubo? El que no podem fer, insisteixo, és jugar a especular amb que si plogués què passaria, amb que si plogués tant què faríem. No, escolti, nosaltres hem de donar certesa, som el govern de Catalunya, nosaltres no som ni adivinadors del futur ni estem pensant en termes, diguéssim, de cabalística. Les reserves d'aigua dels pantans catalans han pujat els últims dies fins a situar-se avui en el 25,5% de capacitat.